Bé, molt bon migdia, perquè ja que parlem d'un producte com la tòfona s'està costant l'hora de dinar, i qui és que avui no menjaria un plat cuinat amb una mica de tòfona, no? Suposo que tots aixecarien el dit, no?, si ara mateix els oferíssim. Gràcies per estar aquí, gràcies per estar en aquesta jornada dedicada a la tòfona, i primer de tot saludar-los a tots vostès. Sé que hi ha representants de l'Ajuntament de Centelles, com ara el seu primer tinent d'alcalde, Josep Paré, probablement hi ha d'altres regidors també, sé que han vingut artistes, sé que han vingut alumnes de l'Escola d'Hostaleria i molta gent de Centelles. Poden aplaudir, els de l'Escola d'Hostaleria, si volen. I sé que han vingut també moltes persones de Centelles, perquè és lògic, Centelles tradicionalment ha estat un municipi molt lligat al món de la tòfona. A tots els presents recordar que aquest cap de setmana precisament s'ha de celebrar el Mercat de la Tòfona i que no se'l poden perdre, perquè de veritat que s'ha convertit en un dels grans atractius de la comarca. Donar les gràcies perquè se m'ha convidat una vegada més a aquesta tertúlia. Jo vaig venir l'any passat i no havia vist en la vida una tòfona, ho confesso. I en canvi ara sé moltes més coses de la tòfona i probablement avui descobriré quins són els enemics d'aquest diamant de la cuina. Els presento als nostres ponents, als tertulians d'aquesta tertúlia. Saludo també els televidents de Canal Taronja, perquè aquesta tertúlia la podran veure tots vostès també per al Canal Taronja, i si no els saludem potser no ho entendran. La primera de les ponents és una dona ben coneguda de tots nosaltres, la Consol Blanch. Consol, gràcies per ser aquí. La Consol ve en representació de la Universitat de Vic. Allà es realitza molta tasca d'investigació, probablement també relacionada amb productes com la tòfona. Gràcies, Consol. Al seu costat, a veure que ara no m'equivoqui de nom, hi tenim el Josep Alama. Ho dic bé, Josep? Sí? Ell és de l'Associació de Tofonaires d'Osona. Gràcies per ser aquí. Hi tenen molt a dir, perquè són els que busquen aquest fruit que la terra s'emmarrana una mica en amagar. Al seu costat hi tenim Daniel Oliach. L'hem pogut escoltar fa uns moments en una gran interpretació del que són els enemics de la tòfona, amb un PowerPoint que estava molt bé, francament. Daniel, moltíssimes gràcies, ben representació del Centre Tecnològic Forestal. Aquest any tenim dues dones, això és tot un gust. Tenim també la Fina Vila, que és estudiosa de la tòfona. La Fina segurament sap moltes coses d'aquest fruit i podrà aportar una mica d'idees de quins són els enemics de la tòfona, que és el que fa que la tòfona creixi, no creixi, en trobem, no en trobem, conservació i moltes coses més. Bé, crec que només em queda per presentar, si no m'equivoco, en Joaquim Puig, no? En Joaquim Puig també ens coneixem de l'any passat i ha estat un plaer tornar-lo a retrobar. Ell ve en representació de Bolets Puig de Centelles. Gràcies per ser aquí, també. Tots poden aportar moltes idees, però si els sembla bé, una mica per veure per on navega cadascú a l'hora de valorar quins són els enemics reals de la tòfona, podríem fer una petita aportació, si els sembla bé als meus tertulians, d'entre 2-3 minuts, una petita introducció, per després poder entrar en debat depenent del que vostès hagin comentat. Pregunta, quins són els principals enemics de la tòfona segons els seus criteris, que són ben diversos? Consol, si li sembla, comencem per vostè, no per res, perquè és la primera que he presentat. Bé, jo he parlat força estona abans, he parlat més de mitja hora respecte a què era la tòfona, que hi podíem trobar de bo a la tòfona. Així de sobte, en el debat, parlar dels enemics de la tòfona, doncs hi diria 4 coses. Em sembla que no arribaré als 3 minuts. Vull dir, hi haurà els companys de la taula que hi podran dir més coses. I ara li trepitjaré una mica el que ens podrà dir el Daniel, però com hem vist abans, un dels principals enemics de la tòfona és que no tingui la humitat correcta quan ho necessiti. L'altre, que els sòls no siguin prou bàsics, diríem, o sigui, que els sòls siguin àcids, que no siguin prou bàsics, podria ser, per entendre'ns, que siguin carbonatats. Vull dir, uns sòls com els que tenim aquí a la plana Osona, doncs són bons, a la plana i a la resta de la comarca, però són tots carbonatats. De fet, per tot Catalunya tenim sòls bons perquè tots són més o menys del mateix origen. Tots ens venen de temps A, del que era la depressió de l'Ebre, que pràcticament tot això era un gran mar. Hi ha capes i capes sedimentades en estrats ben horitzontals. O sigui que amb això no hem de patir, que a nivell de sòls no tenim massa problema. Després podríem tenir uns d'enemics de la tòfona
no tal perquè creixin tòfones, sinó perquè siguin tòfones bones. Com un tros de la meva intervenció d'abans era veure els components metàl·lics que hi havia, doncs ens podríem trobar amb sols que pel que sigui, ara que s'aprofiten sols d'altres conreus per fer-hi plantacions amb alzines o carrasques, etc., doncs que aquests sols haguessin tingut un historial de conreu amb aportacions de, podríem dir, de purins, per què no?, excessives, i aleshores hi trobaríem, de fet, vam fer unes analítiques fa uns anys i així ho donaven, hi trobaríem metalls pesants que serien excessius per al consum, com pot ser excés de coure. Això, amb una presentació que varen fer en el primer o el segon fòrum gastronòmic, amb una taula rodona també que hi havia un senyor de la Provença, va quedar parat de que fent l'estudi dels metalls que contenien tòfones melanosporum de la Provença, tòfones melanosporum d'aquí del país i tòfones melanosporum de Terol, les tòfones de la Provença, de tros, eren les que tenien un contingut més alt amb coure. I el senyor va sortir, gairebé emocionat de ratificar que aquells camps havien estat femats en força fem de porc, diríem, que té residus dels excessos de coure i zinc que es donen com a fortificadors, diríem, del creixement dels porcs. Llavors tot allò passa en el purí, allò queda, no passa a les aigües subterrànies com els nitrats, sinó que queda en el subsol i allò la tòfona és de la que s'enriquia. Les tòfones són uns grans absorbents de l'aigua que hi ha en el subsol i amb aquesta aigua absorbeixen els metalls que hi ha allà. Per tant, jo hi posaria que alguns metalls pesants, per tant, cura en fer els estudis de quins sols tenim, què hi hem fet abans per tenir tòfones bones. I, no hi diria res més, ja. De moment està molt bé, Consol, perquè ens ha introduït una mica en quines són les característiques, en certa manera, que hauria de presentar el terreny i amb quins hàndicaps o avantatges es pot trobar la tòfona a l'hora de créixer i de desenvolupar-se. Probablement la visió del Josep Alama, que és de l'Associació de Tofonaires d'Osona, sigui una altra, perquè evidentment que li interessa que el terreny estigui ideal perquè creixin tòfones, no, Josep? Però probablement els tofonaires els preocupen moltes altres coses. Per què no ens ho explica una mica? Per ser breu, només hauria de dir que és el millor que hi ha, diguem, per la tòfona per nosaltres. Que és, sempre ho dic, que l'únic camí que tenim les tofoneres és la pluja a l'estiu. Llavors, com a competidors, com a enemics, realment, doncs mira, per exemple, tindríem períodes de sequera sostinguda, que és el que estem tenint els darrers anys, temperatures elevades constants, també, els nitrats, amb la forma de purí que deia la Consol abans, la proliferació de porcs senglars, conductes irregulars per part d'alguns recol·lectors, embrutament de boscos, compactació de la terra degut a la massificació dels caps de bestiar en zones reduïdes i en quant a la comercialització, com deia en Dani abans també, l'entrada de tòfona a tercers països, tot i que només ens afecta en campanyes com podria ser aquestes, unes campanyes horribles, perquè quan hi ha una campanya bona ja es paga prou barata la tòfona, faig referència a l'any passat que hi va haver una mitjana de 250 euros al quilo, i els anys dolents no sol afectar gaire. Ara mateix la tòfona xinesa havien estat parlant que s'havia arribat a pagar 6, 7 i 8 euros al quilo. Al mercat d'Estrasburg de la setmana passada es van pagar 130 euros al quilo. O sigui, tampoc ja no és tan barata per lo que és, que li donem la denominació aquesta de tòfona o de túber, perquè bé li té, perquè és un fong hipogi i més o menys en morfologia deu ser com altres tipus de tòfona, però culinàriament, gastronòmicament, no té gust de res, no val res. O sigui, amb olives negres quedarien millor.
Molt bé. Veig que alguns dels enemics que ja destacàvem l'any passat continuen sent-hi. No sé si se'n diuen furtius els que van a buscar tòfon així de forma il·legal, però ja se'n parlava molt l'any passat. Gent que l'acull, per als que no dominen el tema, jo tampoc, però l'any passat me'n vaig assabentar que van acollir tòfones quan encara no està fet el procés de maduració, i etc. Hi ha diversos tipus de furtivisme. Per exemple, quan algun propietari, alguna zona, algun ajuntament, per exemple, es reserva la collita per a si mateix o per cedir-la a tercers o pel destí que li vulgui donar, doncs la gent que entra sense aquell permís corresponent, aquest és el